Bon dia! Dia 9, creuant Catalunya des de l'extrem sud fins a l'extrem nord, a peu, en solitari i en autosuficiència. Nit tranquil·la fins que a les 5 de la matinada, de cop i volta, començo a sentir sorolls a fora i començo a veure que passen bicis amb la llum engegada. I jo, hòstia, que motivats a aquesta hora amb la bici. I segueixen passant i dic, ostres, això és un grup de motivats que venen del refugi d'aquí i s'han aixecat ben d'hora per evitar la calor. Segueixen passant, i això què és? Passen, i de cop i volta, però a saco. 100 persones, jo no ho entenc. Em començo a mirar a internet i resulta que avui és la cursa Pedals de Foc d'una tirada, no sé com es diu, Pedals de Foc, la cursa. És la cursa de BTT, Ultra BTT, més dura del sud d'Europa, he llegit a la web. I és avui. I bueno, doncs han passat unes 200 persones, sense exagerar. Sort que m'havia parat una mica del camí, perquè si m'arribo a ficar a prop, m'atropellen, Bueno, alguns han dit, ostres, aquí ja dormint algú, tal. No ho han vist tots, Jo sortia de la tenda, mirava i quasi ningú em mirava. Bueno, suposo que estaven concentrats en la cursa. Bueno, llavors he començat a caminar, quan ha passat la cursa, creuant cascades, ponts, boscos de faig, parats alpins, tot molt maco. I he arribat aquí. On estic ara? Estic al refugi de Conangles. A arribar aquí, dic, va, vinga, a veure si em puc fer un cafè, era la meva alegria. Arribo i just quan arribo el guarda fa clac, tanca la porta i se'n va. I diu, me'n vaig. I jo, bueno, doncs vale. Doncs res, doncs no hi ha cafè. Queden pocs quilòmetres per la boca sud del túnel de la Viella. Deixeu-me arribar fins allà i us explico quin és el plan d'avui. Molt bé, arribats a l'antic hospital de Viella, boca sud del túnel de Viella, com li vulgueu dir, per aquí passa la Transpirinenca. Vaig passar fa 2 anys per aquí, grans records, aquí ja venia el meu amic Jordi a portar-me a menjar, una salutació des d'aquí. Moments complicats també van ser aquells perquè em vaig lesionar, tal, etc. Però bé, molts ànims als que feu la Transpirinenca aquest estiu. Bé, us ensenyo com anirem fins a la Vall d'Aran. Aquí hi ha un mapa. Ara estem aquí. No es veu gaire bé perquè hi ha mitja ombra, però bé, el nord va cap allà. Llavors, nosaltres venim des d'aquí, tot això groc, és el que hem fet. He dormit aquí, més o menys, aquí. He passat aquí el refugi de Conangles, on encara, la vall dels Bessiberris, aquí. He passat tot per aquí i ara estem aquí, al Hospital de Viella, que vol dir Hospital de Viella. Llavors, aquí hi ha el túnel de Viella, que passa per aquí sota, pum. Què passa? Seria la manera més fàcil de travessar, però està prohibit per vianants. Poden anar ciclistes, si tu avises, fiquen un avís que hi ha ciclistes al túnel, però a peu no, està prohibit. Llàstima perquè ens estalviaríem molt de temps. Però hi ha una altra manera, que és la manera dura i la manera més antiga, que és a peu. Doncs, pum, fins al port de Viella. Són 800 metres de desnivell positiu i un cop arribat al port de Viella, doncs baixar fins a Viella. Sí, no té més secret. Entrarem a Viella pel port de Viella. Serà dur, 800 metres de desnivell positiu, pura alta muntanya, però la veritat és que en tinc moltes ganes, perquè el paisatge serà èpic. No sé si podré veure el Lac Redon, però si el pogués veure ja seria la hòstia, perquè és com molt famós. Hi ha una estació del Meteocat allà. Em preparo amb la crema de sol i li fotem. Comencem l'ascens. Són les 9 menys quart i el cartell diu que per pujar trigaré 2 hores i quart. Per tant, a les 11 hauria d'estar a dalt del port. A veure si es compleix.
Port de Viella. Quina pallissa. Aconseguit. A veure quan hem trigat. Mira, he restat 10 minuts al que deia el d'això, el cartell. Bueno, no està mal. Mireu. Aquell d'allà és la Neto. I aquell d'allà és el Tuc de Mulleres. Fantàstiques vistes. La Neto. Aquí al mig, al més alt. I aquí, la Vall d'Aran, que és per on ara he de baixar. La baixada també tindrà tela. A veure, anem a veure. Tot per aquí. Uau. Brutal. Vaig a menjar alguna cosa. Se sent un petit, al voltant d'aquestes muntanyes, aquesta vall, aquesta tartera, aquesta pala de neu. És bastant increïble, Privilegiat de poder estar aquí. Per cert, no m'he trobat absolutament ningú, ni pujant, ni baixant, ni res. Bonic llac d'aigua transparent aquí. I després, a aquesta vall que haurem de baixar, al final tenim Viella, que sembla a prop, però no ho està pas. A veure si arribo a temps per dinar. Allà tenim la boca nord del túnel, on haguéssim sortit si haguéssim anat en cotxe. A punt d'arribar a Viella, cames desfetes, després d'una baixada de més de 1.100 metres de desnivell negatiu. Són la 1:30. Mira, està bé, podré dinar. Escolta, diuen a la ràdio que avui és un dia de calor màxima. Encara més que aquests dies passats que he estat per allà a Lleida i tal. Sort que no estem allà. Però igualment, aquí a la Vall d'Aran se sentirà alguna cosa, suposo. Home, jo estic al sol i el sol fa calor. Però clar, és que no és el mateix, no té punt de comparació. Em fico a l'ombra i amb el vent que passa és que és una altra història. És una altra història. Podré caminar, podré fer l'etapa d'avui, que em queda a la tarda, i encara que estigui a la calor de la vall, jo crec que aconseguirem. Un dinar com Déu mana. Sortint de Viella, a veure, de primer, uns tallarines al gorgonzola amb verdures brutals. De segon, una carn ibèrica de porc, random, amb patates, molt bona també. I després, per últim, un brownie molt bo. Al final també et diré el de sempre. M'he estat 3 hores allà. És que ja està mil·limetrat. Quan he d'editar un vídeo i pujar-lo, trigo 3 hores. L'altre dia vaig dir que tardava 2 a una contestació d'aquestes coses de les fogueres que faig. Mentira, tardo 3. És que al final, si es vol fer bé, es necessita temps. És el que hi ha. Algun dia demanaré ajuda, perquè em feu els subtítols. Alguna ànima, algun voluntari, però bueno, ja ho veurem, això. D'acord, són les 4:30 i bàsicament el que he de fer és avançar tot el que pugui seguint el curs del riu Garona. Aquest camí transcorre principalment a l'ombra, està molt bé. Una cosa que t'explota al cap d'aquí la Vall d'Aran és que, clar, a Catalunya, quan tu vas cap al nord, puges. I inevitablement, si vas, per exemple, de Sora a Tavascan caminant, doncs, a poc vas pujant. En canvi, aquí estem anant cap al nord i estem baixant. Clar, això és perquè el Garona desemboca a l'Atlàntic i no al Mediterrani. Llavors, bueno, aquest camí que està tan bé, doncs, a sobre fa baixada, perfecte. Bé, n'he gravat molt aquesta tarda, 8:30 de la tarda. Ha sigut 80% camí amb bosquet, molt plàcid, i 20% carretera. No he parat, només he parat per comprar una mica de berenar i esmorzar per demà, i això fa que haguem arribat al lloc on tenia previst dormir aquesta nit. És a dir, ara he recuperat allò que havia perdut les etapes anteriors. Toma, i el lloc és aquí, aquest càmping. Però ja en coneixeu, jo això de parar a les 8:30, encara que aquest càmping té molt bona pinta, no és lo meu, I m'ho vull posar fàcil per demà.
Cada etapa de demà diràs, sí, només has de pujar a la muntanya. Espera't, que no és tan fàcil com sembla. Per tant, m'aproparé el màxim possible. Dormiré al poble a prop del poble de Bausen, que és el poble on està el Duc de Sacauba. Seguim, una horeta més. Quasi les 9 de la nit, seguint 3 quilòmetres per aquesta carretera, tenim la frontera amb França. I si pugem per aquest camí, arribem a Bausen, l'últim poble de Catalunya. 300 metres de desnivell positiu per acabar el dia amb una mica de salseta, que no havia sigut prou. Ens hem creuat la Vall d'Aran en un sol dia, no està malament. Per cert, ara he passat pel bonic poble del Les, que sembla que estaven de festa major. Molt maco, molt maco. Bé, doncs res, pugem a Bausen. Mitja pujada, suada, guapa. He pujat pel camí, que és més recte, més costerut, però més recte que la carretera. Doncs ha arribat. Quin lloc més espectacular. 10 menys quart pels de trekking fora. Ostres, he arribat abans del que em pensava. Pensava que arribaria passat les 10. Mira, no ha sigut per tant, al final. I mira, molt maco el poble de Bausen, he ficat emplenat aigua. I m'ha donat temps a veure una panoràmica molt maca de l'església de Bausen, que està aquí ja, amb les muntanyes tacades de color rosa de la posta de sol. Aqueres muntanyes, com diuen en aranès. Bé, us ensenyo el lloc, a veure què us sembla. Mireu. Quines vistes de la Vall d'Aran, que em paré per allà que està una mica més amagat i està superpla. Hi ha restes d'una foguera. Casa meva té vistes de l'Aneto. Poca gent pot dir aquesta frase, però la gent de Bausen pot. No ho detectareu des d'aquí, però ara us ensenyaré un vídeo on es veu l'Aneto des d'aquí. Jo ara mateix estic veient l'Aneto. D'aquests, tots aquells, el de l'esquerra, el més alt és l'Aneto. I d'allà venim. No es veu al Port de Viella, però bueno, per allà estava. Resum. Quasi 46 quilòmetres i 1.550 metres de desnivell positiu. Tela marinera. No està mal per ser l'últim dia, No, últim no, penúltim. Què més? Cafès, cap. Refrescos, un. Perquè el restaurant m'han donat aigua freda i ja m'ha semblat bé. Locals on m'he parat, bars, un, climatitzat. Potser el millor menjar que m'he fotut en tota la travessa ha sigut avui, Estava molt bo aquest lloc. Animals salvatges, cap. M'esperava trobar-me una marmota avui, ja que feia alta muntanya, però no ha sigut el cas. Excursionistes, avui, uns quants més. Que estiguessin en mode travessa, 4. I després excursionistes de dia, uns 5 extras més. Vull dir, avui bé. Tema dolors. A base d'enàntiums he anat aminorant el dolor aquest d'aquí al taló. Veurem com evoluciona ja quan torni a la meva vida normal. A veure si és algú... Alguns dieu que és fascitis plantar. Espero que no, ja veurem. Vale, anem a plantar la tenda i a fer una foguera. Encenem la foguera. Antena de telefonia 5G darrere meu. Mira, en aquesta ruta una cosa no ha faltat és la cobertura. Això està molt bé. Tant com per parlar amb éssers estimats, com per pujar el vídeo, com per, baixar-me podcast, el que sigui. Avui només 2 preguntes. Una, quin calçat porto? Porto la Salomon Ultra Glide 3. És un model molt nou de Salomon i donaré la meva valoració. És una sabatilla que quan me la vaig posar per primera vegada, i les primeres vegades que la vaig fer servir, em va semblar ultra mega còmoda. Té una amortiguació com mai havia vist mai a la meva vida. Són superamortiguades i això és espectacular. Té un taco molt tècnic, és a dir, estan molt separats, cosa que fa que es desgasti més, i això fa que no sigui tan ideal per rutes com aquesta que he fet, perquè al final he fet molts trams d'asfalt, molts trams en pla, i s'ha desgastat molt el taco. Per aquí, per la part del davant, ja està bastant desgastat. Clar, què passa? Aquesta amortiguació tan gran també fa que el ser tan lleugera, quan trepitges molt, al final es deforma i perd una mica aquesta capacitat d'amortiguar. Això és el que m'han dit. I, clar, és difícil de valorar, però ha perdut aquesta capacitat d'amortiguar en aquesta travessa? Doncs jo diria que potser sí una mica, perquè
Clar, he fet molts quilòmetres, però no és normal tampoc que cada final d'etapa acabi amb mal de peus i mal de cames, no? A la Transpirinenca feia menys quilòmetres, però al final també caminava moltes hores i no recordo que amb aquests dolors, que amb dolor, però diferent, no ho sé. No sé si és pel fet de caminar 56 quilòmetres o per les sabatilles aquestes que no són adequades. En qualsevol cas, per excursions normaletes, per travesses així més tranquis, més normals, les recomano, sí. Val, i la segona pregunta és sobre el tema del menjar. Bueno, què sopo, no? Sopo normalment el puré de patates amb fred, és a dir, amb aigua freda, el remeno i me'l menjo i ja està. A vegades no em ve de gust cuinar el puré de patates, sinó menjo un entrepà amb embotit que tinc un fuet, doncs tallo l'entrepà, fuet, a vegades ni el tallo, a vegades menjo el fuet així i el pa per altra banda. I intento no menjar sucre per sopar, perquè el sucre és com que t'activa, no? Però menjo molt de sucre durant el dia. Galetes per esmorzar sempre i després parada per segon esmorzar o per dinar, el que sigui, doncs el torró quan l'he tingut o tal. També fruits secs, he menjat molt i, bueno, doncs ja sabeu que he passat bastant per restaurants i tal i això ha servit. Però no sé, no us obsessioneu amb el tema de l'alimentació, no és tan difícil. Tu vas a un supermercat, agafes algú dolç, algú de picar, tipus fruits secs, i algú per sopar, ja sigui pa o sigui el puré o noodles o si teniu fogonet, doncs una altra cosa, i ja està, ja aneu coberts. Vale? Vinga, ara us diré, abans d'acabar el vídeo, per què l'etapa de demà no és tan senzilla com sembla. El motiu és que per pujar al Tuc de Sacaúba no hi ha camí.